El 28 d'octubre va sortir la notícia que es podria avortar a la Catalunya central. El col·lectiu feminista Acció Lila, juntament amb el Darull i també Fem Manresa, van fer pressió perquè tot això es pogués dur a terme. Ara, avui, aquí a Ona Bages, hem volgut portar un reportatge explicant tot el que ha anat passant al llarg d'aquests últims anys, què s'ha fet des d'aquests col·lectius feministes, i també hem volgut parlar amb l'Ajuntament de Manresa per com ha lidiat amb tot això i com ha fet possible que finalment el Taia i CatSalut hagin fet aquesta notícia. Un reportatge que finalment no podrà comptar amb la col·laboració de CatSalut, se'ls hi ha proporcionat poder tenir veu, però han rebutjat la nostra sol·licitud. Per tant, en aquest reportatge tindrem les veus d'Acció Lila, també de Fem Manresa, també de l'Ajuntament, i també al final del reportatge, molt atents, que també tindrem el testimoni d'una persona real que va voler avortar a la Catalunya central i no va poder, ho va haver de fer a Barcelona. Parlarem amb ella per saber tot el que va haver de sotmetre's. Tot això avui en el reportatge d'Aquí a Ona Bages, de peus a terra. No, s'ha de dir que no ens ho esperàvem tan aviat. Sí que sabíem que hi havia hagut algun moviment, tot i que no se'ns havia comunicat directament, que de fet és una cosa que hem anat dient al llarg de la campanya, que ens agradaria que se'ns hagués interpel·lat més, ja que nosaltres ho fèiem amb el consistori i amb el Taia. Però bueno, tot i així, encara que no ens ho diguessin ells, sí que sabíem que s'estava movent alguna cosa, tot i que pensàvem que anava per més llarg. Sí, ens ha agafat per sorpresa. Sí. Bé, nosaltres amb certa cautela, no? Ara que ja han passat uns dies de la primera eufòria, certa cautela perquè encara no sabem la lletra petita d'aquest acord, no? És a dir, no sabem ni en quins centres es realitzarà ni en quines condicions, però sí, estem contentes que s'hagi aconseguit el que es portava demanant, no? Que es permetés fer avortaments quirúrgics des del Taia. És un pas important, aquesta era una reivindicació social, especialment dels col·lectius feministes, és un dret i per tant és important que aquest servei es pugui fer a la ciutat com més aviat millor. Hem estat treballant perquè això fos possible, ara s'ha comunicat ja que finalment es farà aquest servei a la nostra ciutat, el servei d'aquelles dones que el necessitin de la ciutat i del nostre territori, perquè al final som una ciutat capital de la Catalunya central i per tant donem servei a tot un seguit de comarques. Bé, tot va començar que va ser Acció Lila, el col·lectiu feminista Acció Lila, qui va posar sobre la taula, qui va fer públic que Manresa, que l'Hospital de Manresa no es permetien fer interrupcions voluntàries de l'embaràs quirúrgiques, que et derivaven a Barcelona o en altres punts del territori. Quan Acció Lila, que tenia aquesta informació, es va posar en contacte també en el seu moment amb la CUP, amb l'anterior legislatura, i vam començar a comprovar si això era cert, amb quins criteris es feia aquests desplaçaments obligatoris. I d'aquí vam veure que sí, que vam demanar dades del Taia, que efectivament a Manresa no realitzaven interrupcions voluntàries de l'embaràs quirúrgiques i que derivaven això, sobretot a clíniques privades de Barcelona. Llavors, a partir d'aquí vam començar a iniciar una campanya, l'Acció Lila, una campanya més pública, una campanya política pública, i nosaltres vam començar a portar aquesta demanda que es feia al carrer, la vam portar a l'Ajuntament. En primer lloc Manresa vam fer una carta oberta que vam enviar primer al Patronat del Taia i després també vam publicar al Regió 7 demanant explicacions, demanant per què passava això i pel cas que passés això que es revertís aquesta situació. I llavors també al desembre del 2020 vam presentar una moció al ple de l'Ajuntament juntament amb Acció Lila demanant que l'Ajuntament es comprometés a que es pogués garantir plenament el dret a l'avortament a Manresa i a la Catalunya central. En aquest sentit es va fer aquesta moció perquè el patronat del Taia, de la Fundació del Taia, en aquest patronat hi ha dos membres, hi ha dos representants del plenari de l'Ajuntament. El Marc Eloi, que és l'alcalde i és el president del patronat, i la Mercè... no me'n recordo com es diu. La Mercè Tarragó, perdó, que és la regidora de Ciutat Saludable.
i són els dos representants de l'Ajuntament en el patronat. Per tant, era una manera de pressionar el patronat, era doncs que tot el consistori assolís un compromís ferm en què es garantís el dret a l'avortament, i que aquests dos representants ho transmetessin al patronat, a més amb la condició de president de l'alcalde, per tant que des del patronat es canviés aquesta situació i es comprometessin a prestar aquest servei. Nosaltres parlem sovint de l'acció directa i l'hem fet servir. No creiem que només demanant les coses amb bona fe i amb bones paraules s'aconsegueixen, tant de bo, però no és el cas i per això hem hagut de fer algunes accions, potser algunes que no han estat tan vistes perquè al final la gent no agrada que assenyalis a persones en concret, perquè sí que és cert que són institucions i són col·lectius o patronats, al final els que tenen les decisions últimes, però aquestes institucions estan formades per persones que tenen veu i vot. Llavors, sí, que una persona assenyali una problemàtica serveix, però que 100 persones assenyalin una problemàtica serveix encara molt més. I si aquestes 100 persones estan organitzades i van a la una, doncs és imparable. Jo crec que les grans fites socials s'han aconseguit amb la lluita popular, les mobilitzacions socials. Tot i així es poden fer de moltes maneres, és a dir, jo he estat fent lluita al carrer també i mobilitzant-me i no recordo que mai hi hagi posat ningú a la diana, no? A nivell personal. Bueno, són formes diferents d'entendre la lluita social, jo les respecto totes, però penso que sense arribar a l'atac personal es pot fer molta feina i de fet haguéssim arribat al mateix lloc, amb o sense atacs personals. Tant a mi com a la resta de patrons del talla, que bueno, diguem que també hi ha hagut un atac personal molt directe en algunes de les campanyes. Intento que no m'afecti i jo continuo fent la meva feina, que al final és resoldre un problema social que teníem, no? Que és que hi havia un servei, un dret que no s'exercia a la nostra ciutat. No, però sí que ens hem sentit recolzades per la gent més propera i per la gent que sovint que esperàvem ser recolzades, com a mínim. Per la gent més immediata, és a dir, no només les nostres companyes feministes, que n'hi ha moltes a Manresa que no estan organitzades a Acció Lila, però que a vegades venen als comitès de vaga a l'hora d'organitzar les vagues del 8 de març, o a vegades hem convocat també assemblees obertes pels 25 de novembre. Hi ha tot de dones amb què hi tenim contacte i que sí que ens han fet molt recolzament, també a l'Aldarull. I bé, però és veritat que sí que hi ha gent que potser de portes enfora esperaries que et recolzessin més, com per exemple Esquerra Republicana, no? Perquè el seu nom, per exemple, diu Esquerra, i és el que esperem de la gent d'esquerres, i no ha estat un suport explícit el que ens han donat, ni implícit, vull dir, no ha estat, han anat avançant sense respondre'ns de cap manera i no. A nivell institucional sí que ens ha donat molt suport Fem Manresa i de fet ara que hem tret el comunicat també hem reconegut la feina que han fet, han estat en aquest sentit com amb el partit que ens ha fet de trasllat a les institucions i bé, sí, agrair el suport de la gent que ens l'ha donat i a la pròxima reivindicació que fem, a veure si els que s'omplen la boca de lemes feministes ens donen suport real a l'hora de fer efectius els nostres drets. Jo recordo que no fa ni un any, és a dir, jo arribo al Patronat del Talla al desembre de l'any passat, jo soc alcalde des del juny de 2020 i el meu primer patronat va ser el 16 de desembre del 2020. Per tant, no fa ni un any que soc president del Patronat del Talla i el primer patronat del Talla vaig plantejar aquest repte i des d'aleshores n'hem anat parlant. Per tant, ho hem resolt, o ho he resolt quan ha estat a les meves mans, en menys d'un any. No recordo que ens remuntem en tant enrere. En tot cas, és un debat que no és només a Manresa, és un debat que hem viscut en molts territoris de Catalunya. Les interrupcions voluntàries de l'embaràs
quirúrgiques estan garantides, el Departament de Salut, que és qui ha de garantir-lo, ho fa. Ara bé, la proximitat a vegades no és òptima en tots els territoris i, per exemple, hem vist a Lleida que, malgrat tenir un hospital públic com l'Arnau de Vilanova, doncs no es feia aquest servei, no? Per tant, no és un tema només de Manresa, és un tema que afecta altres territoris. Des del primer moment, el govern, en la figura del Marc Eloi, en concret, perquè és la persona que està també en el patronat, no? I a més que el presideix, han adoptat una actitud molt de protegir el patronat, no? I en certa manera mai nosaltres demanàvem explicacions de com estaven anant aquestes negociacions, com s'estava abordant aquesta problemàtica, aquest tema en el si del patronat, i mai ens concretaven absolutament res, tot eren explicacions vagues i molt poc concretes. Nosaltres el que demanàvem era concreció i sobretot assegurar-nos que aquest tema era un tema prioritari pel patronat, que s'estava, no? que estava sobre la taula i que no era un tema doncs, que es podria revertir, que es podria solucionar d'aquí 4 anys. No? Nosaltres volíem garanties que era una cosa doncs, a l'ordre del dia i no les teníem. Amb les respostes que ens donaven no les teníem i per això vam al final, com que no obteníem les respostes, no? Fins i tot de manera interna, nosaltres vam fer molts correus, moltes trucades a l'alcalde i les respostes eren molt vagues, vam decidir començar a fer preguntes al ple, cada ple fer una pregunta dirigides a l'alcalde en aquest sentit, perquè creiem que era una manera que llavors l'alcalde estava més obligat a respondre'ns i també doncs, per fer pública, no? que aquest tema no s'havia encara solucionat. Agraïm la vostra proposta, certament es poden fer patronats extraordinaris i si cal el patronat en farà. També s'hi convidaran terceres persones si es considera adient. 2 mesos després d'aquell ple ens assabentàvem que s'havia convocat una reunió extraordinària del patronat pel dia 28 de setembre. Aquesta reunió és la reunió extraordinària que vam sol·licitar en el ple de juliol i en qualsevol cas podem assistir una representant del grup municipal de Manresa a aquesta reunió extraordinària aquesta reunió del patronat. Aquest patronat extraordinari, no sé si el va sol·licitar Fem Manresa, en tot cas és el que convoca el president del TAIA, que és qui l'ha de convocar i el convoca cada vegada que el creu necessari i no hi pot assistir membres que no formin part del patronat d'una fundació que és privada i per tant hi ha uns membres del patronat però no hi poden assistir aquelles persones que no formen part del patronat. També som conscients, no, que ha estat un tema difícil, no? Que ha estat, vull dir, portem temps lluitant aquest tema, però a veure, esperem doncs, que en breu sí que ja se'ns pugui donar doncs, no se'ns pugui resoldre tots els dubtes que puguem tenir, però sí que és que durant tot aquest procés sí que ens hem sentit molt desinformades, però ja no tant com a grup municipal que ens sentíssim desinformades, sinó era un tema també com de preocupació real que no se solucionés aquest tema, que aquest tema quedés en l'oblit i que no arribés a la solució que s'ha arribat. Per això hem fet tot el que hem fet, la pressió que creiem que havíem de fer, per posar el tema dels avortaments a l'ordre del dia. És a dir, i fins i tot ells han dit públicament que en els seus centres no realitzarien avortaments quirúrgics. Llavors, en primer lloc, aquesta era una de les causes que l'Orde Religiós Sant Joan de Déu no volia que realitzessin avortaments quirúrgics al seu centre i per altra banda, al existir aquest consorci públic-privat, tampoc era una prioritat per al TAIA realitzar aquestes intervencions voluntàries de l'embaràs. És a dir, des de CatSalut es creia que amb el servei que s'oferia potser ja era suficient també. Jo no he tingut mai cap pressió. En aquest sentit, mai? Mai. Llavors, clar, ara... És més, el patronat del TAIA se n'ha parlat des del 16 de desembre del 2020, que va ser el meu primer patronat, i amb tots aquells patronats ordinaris i extraordinaris. És un tema
que s'ha parlat, perquè el TAIA és un actor principal a l'hora de prestar serveis sanitaris al nostre territori. Per tant, n'hem parlat, la proposta que hi ha sobre la taula s'ha treballat, s'ha debatut a bastament i jo crec que és compartida per tot el patronat. D'entrada ens sembla una solució correcta, en el sentit que no és la que hi ha a Lleida, que s'oferirà el servei en una clínica privada. D'entrada ens han assegurat que seran 2 o 3 centres del TAIA, però falta saber sobre això, falta saber en quin centre, falta saber les professionals, qui portarà les professionals, la contrapartida que em pot treure el TAIA, perquè queden bastantes coses per acabar de tancar i per acabar de saber. Els drets socials sempre són prioritaris i, per tant, hem d'establir aquells mecanismes que facin possible que es resolguin els problemes, no? I jo he dit moltes vegades, és un tema molt sensible, tan sensible que la llei fins i tot permet que els facultatius puguin fer objecció de consciència i, per tant, no practicar avortaments. Per tant, és un tema que és delicat i que toca molt de ple també a les creences, als pensaments de cadascú, a l'ètica, a la moral, si vols, també, i per tant s'ha d'anar en compte. I per tant, en el moment en què et pots trobar que hi ha facultatius que malgrat que una institució decideix que es fa el servei, no el pot prestar perquè hi ha facultatius que potser poden fer objecció de consciència, vol dir que és un tema sensible i que s'ha de treballar bé i que no ens podem permetre que un cop diem que farem el servei no el podem prestar perquè tampoc no tenim professionals que el vulguin fer, no? Per tant, jo crec que ha estat bé aquest treball, un treball que ha estat compartit amb qui ha de garantir el servei, que és el Servei Català de Salut, i que trobem la millor fórmula perquè es pugui dur a terme a la nostra ciutat. I és per això que sí que creiem que hem guanyat, però encara no ho podem celebrar amb el cos tranquil del tot i no ho farem fins que no s'hagi el primer avortament quirúrgic a Manresa, perquè no se sap l'espai on es farà. Sí que s'ha dit que serà un espai del TAIA, i s'ha dit que els professionals els proporcionarà, els facilitarà CatSalut. Esperem que sigui així, perquè sí que hi ha hagut altres casos, com en el cas de Lleida, que el problema el tenien en què els professionals que hi havia eren objectors de consciència. Llavors, en aquest sentit, sí que és important que se'ns garantitzi que hi ha professionals que no seran objectors de consciència i que realitzaran els avortaments, perquè al final facilitar l'espai, si no hi ha els professionals per fer-ho, no serveix de res. El procediment ara està en mans dels equips tècnics. Per tant, el TAIA cedirà uns espais, el Servei Català de la Salut prestarà aquest servei i, per tant, ho farem de la manera que puguem donar més qualitat, més intimitat també, perquè justament és un tema delicat, no? I per tant es farà assegurant que ho fem amb unes condicions de qualitat i d'intimitat. I ara, per acabar, última pregunta, què suposa per la Catalunya central i justament també per Manresa aquest pas cap endavant? Un servei més, un servei que afecta segurament a un nombre reduït de persones, afortunadament. Hi ha serveis que la radioteràpia, quan va venir a la ciutat, doncs era un servei molt demandat, i per tant no es feia. I des que tenim l'Hospital Nou i es va poder posar el servei de radioteràpia, és un servei que ha facilitat la vida a moltíssimes persones. Probablement el servei, el dret a les interrupcions voluntàries de l'embaràs afecta un percentatge molt més petit de persones, però el podrem donar ara a la nostra ciutat i, per tant, amb més proximitat i amb una molt bona qualitat. Clar, jo també vaig deixar de ser un agent... O sigui, la decisió que tenia jo va passar com en segon lloc perquè estava molt anul·lada per la situació traumàtica, no? O sigui, vaig tenir 2 dies per decidir què volia fer, perquè estàvem en una situació límit, i en aquests 2 dies
jo era un ésser flotant que pràcticament la meva mare va ser la que va haver de prendre decisions i li agraeixo moltíssim. I amb el temps és quan et dones compte que aquest llistat que t'han donat és molt reduït i no s'ajusta gens al que desitgem, no? Que és un avortament gratuït, un avortament lliure i garantit per un sistema públic, que al final és el que ens mereixem, no? Que ara, sent conscient de tota la violència que vaig viure en aquell moment, que ja et dic, en aquell moment no n'ets conscient, però mirant enrere i sobretot gràcies al feminisme i al suport de moltes dones i el parlar-ho molt, el ser conscient de treballar l'autoconsciència, no? Una mica així redundant, doncs ho vaig viure com una victòria, li agraeixo moltíssim a totes les dones que ho han fet possible i la veritat que considero que és una victòria per mi, però també per totes les dones d'arreu, no? Jo, com a persona que ha avortat, he tingut milions de vegades aquesta culpa, no? Una culpa que ara sé que no l'he de tenir, però saber que no l'has de tenir no vol dir que te la puguis desvincular així de fàcil, no? Vull dir, jo ho comentava amb les meves amigues i tinc aquest punt de dir és que potser fins que no sigui mare no em trauré aquesta espineta. Però és que potser no vull ser mare, vull dir, com hi ha una pressió afegida, no? De dir, he perdut una oportunitat. Pot sonar com una barbaritat, però és una cosa que al meu cap encara s'està treballant i també gràcies al feminisme estic veient que potser no és per tant. Vull dir que he passat això, ho han passat moltíssimes dones més, ha arribat a un punt que ho hem d'explicar, exposant o no les nostres cares, però hem d'explicar el que hem passat, hem d'explicar la violència que suposa un recorregut d'avortament, que no és només una intervenció i te'n vas a casa teva i ja està, sinó que és una veueta que constantment se't repeteix al cap i, com deies, la ultradreta l'única cosa que fa és alimentar aquesta veueta i hem de tallar amb això ja. La llevadora sí que em va ajudar molt, però clar, també crec que estava molt limitada en quant a oportunitats, no? O sigui, imagina't ser la llevadora i que l'única oferta que puguis fer siguin clíniques privades, no? Llavors, més en relació al procés com quirúrgic, no? Pensa que jo estava a 3 mesos, és a dir, al límit, i la intervenció va ser molt dura, ningú em va explicar prèviament què passaria. El meu cos era d'una persona de 19 anys, per tant, encara no havia experimentat dolors o no havia experimentat, no sé, no n'era conscient de tot el que passaria, això per mi és una forma de violència. Per altra banda, les ecografies, escoltar el cor d'una vida que tu no vols tirar endavant també crec que és una forma de violència directa, a més. Deixar-te després abandonada, com que la teva família ja et curarà, no? Ja estarà per tu, les teves amigues també, però no vaig tenir cap tipus de seguiment. A dia d'avui tampoc. Vull dir, sí que sé que és una cosa que va marcar un abans i un després en la meva vida, però no he tingut cap tipus de suport més enllà del que jo pugui finançar, no? Molt de caire privat, la teràpia que totes necessitem i paguem per compte pròpia i ja està, no he tingut cap tipus de suport a nivell institucional. A partir d'aquí hi ha moltes preguntes a l'aire. Com es faran aquests avortaments? On es faran aquests avortaments? Estem a l'espera de que el TAIE CatSalut doni més notícies al respecte d'aquestes últimes notícies, dels rumors i de les especulacions que s'està fent al voltant d'això.